Bé, doncs, bona tarda i també volia primer de tot doncs, agrair a la Laura la invitació no, de venir avui aquí i evidentment no, a l'Ajuntament per aquesta iniciativa que crec no, que està bé no, que, i estem molt contents, no, com deia l'Anna, jo de compartir amb ella, que com deia, feia molts anys que no ens havíem vist i moltes ganes també de tornar no, i poder-vos explicar una miqueta doncs, les coses que hem fet. Portem una primera part dura, eh? Déu-n'hi-do, la feina que té l'Anna. Ara passem a un altre tema molt diferent. És, no és a l'inici de la vida, sinó és, no, en general, més a la part final, però que són malalties doncs, també que tenen un impacte molt important. Em fa molta il·lusió veure moltes cares conegudes. Jo crec que la majoria de vosaltres sabeu no, que estic a l'Hospital Clínic, però bueno, jo ara estic especialitzat en demències, estic a l'Hospital Clínic i una miqueta doncs, quan ens vam parlar de què podríem parlar, dic, doncs, bueno, parlarem una miqueta no, del que fem cada dia i la malaltia d'Alzheimer doncs, és una de les malalties que són més freqüents no, a la nostra societat i que és una de les que dediquem doncs, també més temps a la unitat d'Alzheimer i de trastorns cognitius, que és on treballo jo actualment. Una miqueta us parlaré dels canvis que hi ha hagut, no? Crec que és un tema que és d'interès i sobretot en els últims anys hem canviat moltes coses de la manera que podem no? diagnosticar les persones amb problemes de memòria i també estan canviant algunes coses no? dels possibles tractaments i probablement no? en els propers anys tinguem algunes novetats no? després de molts anys sense cap novetat. Primer de tot, perquè llavors al llarg de la xerrada aniré parlant de diversos conceptes, no? Jo crec que hi ha tres coses que és important no? que us volia transmetre per també tenir, quan anem parlant d'altres coses, doncs, tenir aquests conceptes no? I poder entendre millor algunes altres coses, que són aquests tres, que són les queixes subjectives de memòria. Això vol dir que la persona es queixa de memòria. Jo crec que dels que estem aquí ningú no pot dir que no ha tingut mai un problema de memòria, vull dir que és una cosa que ens passa a tots, no? Hi ha problemes de memòria que no tenen molta rellevància i hi ha problemes doncs, que sí que poden ser rellevants, no? Però vull dir que les queixes de memòria a la nostra societat és una cosa doncs, que bé, els vivim cada dia no? a la pròpia pell. Això ens preocupa, però menys, no? I quan ens comença a preocupar és quan realment, no? Tot i que hi hagi aquestes queixes cognitives, podem objectivar que hi són, no? Perquè moltes vegades no? la majoria de la gent que estem aquí podríem tenir queixes, però si ens féssim testos de memòria no veuríem que hi ha una afectació important. En canvi, quan hi ha un deteriorament cognitiu lleu sí que hi ha una afectació de la memòria. El que passa és que aquesta afectació és poc important encara i de la persona és completament autònoma, no? I pot fer una vida completament normal, però sí que comença a haver-hi alguns dèficits que ja és important no poder saber per què són per poder intentar tractar-los si és possible o hi ha algun tractament. I finalment doncs, hi ha el que seria ja la demència en si, no? Que és on la persona té problemes de memòria, els podem objectivar i aquests problemes de memòria fan no? que la persona ja no pugui tenir una vida completament independent, sinó que, doncs, necessita alguna altra persona amb més o menys no? Intensitat, depèn si aquesta demència és lleu, és moderada o és una fase ja molt avançada. Les demències, és una malaltia o un síndrome que és molt, molt freqüent. En un estudi que vam fer fa uns anys, no, veiem doncs, que per sobre dels 65 anys, 64 persones de cada 1.000 no, tenen una demència, i això és una xifra que és prou elevada, i que pràcticament es diagnostiquen 14 casos per cada 1.000 habitants que hi ha cada any. No? Per tant, són malalties molt, molt, molt freqüents. I com veieu en aquestes gràfiques, doncs, a mesura que ens fem grans és molt més freqüent i també en la dona sol ser més freqüent. També s'han estudiat doncs, tot de factors de risc que ens poden portar a la demència, però que es poden modificar al llarg de la vida. No? I que ara a l'estiu es va publicar els nous factors de risc, que són aquests 14, no? Que veieu que tots són coses que es poden modificar o inclús es poden tractar si hi ha alguna d'aquestes alteracions. I s'ha vist que si realment aconseguíssim controlar no, aquests 14 punts, podríem estalviar-nos pràcticament la meitat de les demències que hi ha no, en el nostre país. En funció no, de l'edat, no, per exemple, la baixa escolarització, això mica en mica, no, en la nostra societat ara ja no, pràcticament no hi ha, no, hi ha persones que no estan escolaritzades, però fins ara sí que veiem moltes persones que no havien anat pràcticament mai a l'escola, això evident i per sort està canviant de forma important, però l'edat mitjana de la vida, doncs, tenir sordera, no, tenir el colesterol elevat, tenir un síndrome depressiu, he tingut diferents traumatismes cranioencefàlics, estar inactius, ser sedentaris, tenir sucre, fumar, ser hipertens, ser obès, consumir massa alcohol,
està aïllat socialment, contaminació de l'aire, no? Aquí teniu una miqueta més de sort, però els que vivim a la ciutat doncs probablement no tanta, o la pèrdua visual, doncs són coses que sembla que predisposaran a tenir demència, no? Quan, a mesura que ens anem fent grans. Aquest seria una miqueta a l'esquema que avui teníem per tractar, o per almenys per intentar valorar i diagnosticar els pacients amb problemes de memòria. Sabem que probablement un 30% de les persones que tenen demència a Catalunya no estan ni diagnosticades, i si parlem del deteriorament cognitiu lleu, aquest percentatge probablement és molt més alt. Que diagnostiquem probablement uns 3 anys després de que hi hagi el primer símptoma, i que quan ho fem en fases ja de demència doncs, moderada, també en un 30-40% dels casos. Per tant, hi ha molta feina, no?, a poder fer el diagnòstic abans. Quin és el circuit que tenim? No? Principalment, atenció primària sol ser la principal porta d'entrada, és a dir, que la persona el primer que fa és consultar, no?, en el seu metge de família, i aquest doncs pot fer algunes coses, no? Alguns tests d'escreening, una analítica, a vegades alguna prova d'imatge per saber si això pot ser important o no. I després, en funció, no?, del que parlàvem abans, no?, en funció del lloc, doncs hi ha gent que pot anar directament a una unitat de memòria, altra gent pot anar a un neuròleg general, a un geriatre, i cada zona doncs hi ha diferents recursos. Igualment, doncs cada un d'aquests tenim eines diferents, no? Jo tinc la sort doncs treballar en una unitat de memòria que tenim doncs totes les últimes tècniques que després us explicaré, no?, que les tenim disponibles, però hi ha altres llocs que això no passa, no? I que per tant a vegades també en funció, no?, d'on t'atenguin, pots tenir, no?, uns recursos diferents o no, que és una cosa doncs que s'està treballant per evitar que en el futur això passi, però malauradament avui en dia és així. Per què tardem tant temps, no?, a diagnosticar? Doncs bàsicament aquí són un llistat de coses que suposo que molts de vosaltres doncs, també compartireu i haureu vist. No? Un és que moltes vegades ens falta informació, és a dir, per exemple, no?, el que estem fent avui jo crec que és molt bo, no?, perquè es van donant alguns conceptes i la gent pot dir, ostres, doncs a mi em passa això, doncs potser val la pena que consulti o no, però en general hi ha una poca formació de la nostra societat en diferents temes mèdics, no? I que per tant a vegades dius, bueno, doncs, això és normal, ja passarà, i es va passant doncs el temps. No? Però no només les persones de la societat, sinó moltes vegades, no?, tot el personal sanitari, en funció de l'especialitat, doncs, no coneixen en aquest cas les demències, però en altres casos no coneixem altres patologies, no? I a vegades doncs, això fa que no s'hi doni importància. Tampoc no tenim programes a nivell d'atenció primària com per buscar de forma activa, no?, persones que puguin tenir, no?, una alteració cognitiva. També es pensa que les pèrdues de memòria poden ser normals amb l'envelliment i, per tant, a vegades doncs, bueno, ja té una edat, no?, esperem una miqueta o ja és normal i, per tant, no donem més importància. També hi ha hagut durant molt temps, no?, malalties que no han tingut un tractament i que, per tant, si no tenim un tractament, potser tampoc no val la pena, no?, diagnosticar-les i, per tant, no cal que fem res. A vegades també és la pròpia malaltia. Són malalties que a vegades tenen una evolució ràpida, però moltes vegades tenen una evolució molt lenta, no? I que, per tant, si en un any ha canviat poc, és que no serà molt important, no? I això també fa que a vegades ho anem retrasant una miqueta. També moltes vegades tenim molt clar la pèrdua de memòria, no? Que la pèrdua de memòria ens preocupa molt, però moltes vegades una malaltia d'Alzheimer pot començar d'una altra manera, no? Amb un canvi de caràcter, amb un canvi anímic, amb un problema visual, no? Amb un problema doncs, de que no sé fer alguna cosa i jo era molt manetes i ara no me n'ensurto, no? I això a vegades pot ser més difícil doncs, de reconèixer-ho, no?, com un primer símptoma d'aquesta malaltia. Temps d'espera, no ens hem d'enganyar, a la nostra societat doncs, hi ha temps d'espera llargs, doncs, fins a les visites que tenim amb els diferents especialistes, i després també tenim llistes d'espera prou importants doncs, fins que podem fer un escàner, una ressonància o altres proves. A vegades entre els diferents nivells assistencials, no? Des del CAP doncs, fins a l'hospital o unitat de memòria, a vegades això no està prou ben coordinat o no tenim circuits prou clars i, com us deia abans, els recursos doncs, a vegades són diferents en un lloc o un altre i ens falten doncs, moltes unitats amb expertesa en malalties com l'Alzheimer, però altres malalties que poden causar demència que són menys freqüents. No?
Avui parlarem sobretot d'Alzheimer, però bàsicament tenim molts tipus de demència, no? I això és una de les feines que tenim nosaltres, no? És saber, no? quina és la malaltia, no? que ens està donant aquells problemes de memòria o de conducta, no? I aquí us he ficat les més freqüents, no? La malaltia d'Alzheimer probablement representa el 60% de tots els casos, però hi ha una altra malaltia que es diu demència per cossos de Lewy, que és força freqüent, o la demència frontotemporal, o la demència vascular amb gent que ha tingut doncs, alguna embòlia, però n'hi ha moltes altres. No? La gràcia de poder fer el diagnòstic, i probablement això ho serà més de cara al futur, és que en cada una d'aquestes malalties el que ens passa en el cervell és que s'altera una proteïna diferent. No? I si volem tractaments que siguin específics d'aquestes malalties, hem de conèixer molt bé la malaltia doncs, que hi ha sota o la proteïna que està alterada per poder intentar fer tractaments dirigits, com us ho explicaré després. L'objectiu que tenim, bàsicament, és això, és poder... una paraula que fem servir molt nosaltres, no? Que és un diagnòstic etiològic precoç. Què vol dir? No? Una paraula, no? I amb dos adjectius. Etiològic vol dir que volem saber aquesta proteïna, quina proteïna és la que està donant, no? problemes al nostre cervell i fer-ho de forma lo abans possible. No? Abans us deia que hi havia diferents nivells, doncs el primer símptoma, no? en el que la persona comença a tenir aquest deteriorament cognitiu, és important poder-ho diagnosticar ja abans, no? I tenir suficients tècniques per poder, doncs mira, aquestes són les proteïnes, no? Per exemple, tot això és una proteïna que es diu beta-amiloide, que es diposita en els cervells de la malaltia d'Alzheimer, i aquesta és una altra proteïna que es diu proteïna tau, que també es diposita en aquests cervells, que són les dues proteïnes doncs, que són més importants en aquesta malaltia i que avui en dia tenim eines doncs, per poder-les diagnosticar en vida. No? Fins no fa masses anys només les podíem veure, no? un cop analitzàvem el cervell de la persona que moria, però ara tenim algunes eines que ho podem fer en vida i que per tant ens permeten fer aquest diagnòstic lo abans possible i de forma bastant certera. Per tant, el nostre objectiu i a la vegada repte, no? és poder diagnosticar lo abans possible per poder tractar el millor possible i que la persona i tot el seu entorn, perquè no és una malaltia que afecti no? Només a la persona, sinó que afecta a tota la família, com passava abans, no? que ens explicava l'Anna, i que per tant doncs, això, doncs, el poder-ho fer abans ens permet poder fer aquest tractament i poder planificar també una miqueta el futur. Quins avantatges tindria poder fer aquest diagnòstic i poder dir a la persona, mira, vostè aquests problemes de memòria no tenen molta importància o sí, aquests problemes de memòria poden estar relacionats amb aquesta malaltia, no? Pues, com abans ho podem saber, pues, abans podrem fer un tractament, i això és important. També el poder fer aquest tractament abans, encara que no siguin tractaments que curin, doncs poden millorar la qualitat de vida no? de les persones i de la seva família. També permet no? que es pugui parlar i que es puguin prendre decisions amb aspectes molt importants, com podrien ser diferents aspectes mèdics, però a vegades també aspectes legals, de testaments no? o econòmics. No? I també podries expressar les teves voluntats anticipades en un moment en què la teva capacitat no? a nivell cognitiu encara és bona. No? Tu pots decidir en aquell moment què vols que passi amb tu en el futur, què vols que et cuidi, fins a quin moment, etcètera, etcètera. No? I això, si no ho fem, és de fases molt inicials, doncs no és possible. No? Avui en dia també tenim assajos clínics, estem provant fàrmacs nous. No? Després us explicaré que hi ha en alguns països que hi ha altres aprovats, però aquí hi ha fàrmacs doncs, que estem aprovant que van contra aquestes proteïnes i això només ho podem fer quan podem fer el diagnòstic de forma molt, molt, molt inicial. Aquest seria una miqueta a l'esquema de la malaltia d'Alzheimer, que això seria no, un dibuix del cervell i quan a mesura que va venint colors grocs o vermells és quan podríem veure que es van dipositant aquestes dues proteïnes que us deia abans i sobretot aquest és el dipòsit de l'amiloide, que és la primera proteïna que veiem. No? I el que veiem doncs, és que bueno, en les persones que no tenen la malaltia no hi és i a mesura doncs, que es va dipositant això, la malaltia va avançant. No? Sabem avui en dia que aquestes proteïnes es poden dipositar uns 10 o 15 anys abans no? de que ens doni cap problema de memòria no? i que per tant tenim 10 o 15 anys en què es van dipositant aquestes malalties, se'ns van fent malbé les neurones no? i fins que moren i ens donen la sintomatologia, però aquí probablement en un futur tindríem uns anys per poder actuar i prevenir no? que la demència vagi en el futur. Després no? vindria la fase de deteriorament cognitiu lleu que us deia i finalment doncs, la persona entraria en una fase de demència. No?
durant molts anys hem pogut fer el diagnòstic en aquesta fase, ara som capaços de fer-lo ja en aquesta fase i probablement inclús ho podem fer en aquesta, el que passa com que no tenim uns tractaments encara no anem en aquesta fase, sinó de moment en aquesta, no? Però probablement en el futur potser valdrà la pena, no?, fer alguna cosa en fases més inicials. Què fem avui en dia, doncs, per poder diagnosticar aquestes malalties? Bàsicament, el que us deia, el més important és poder parlar, no?, amb la persona, amb el seu entorn, per veure si aquests problemes de memòria poden tenir o no importància i, per tant, en funció, no?, d'aquesta visita clínica i del que podem parlar, és dir, si hem de fer altres coses o hem d'estar tranquils i tranquil·litzar la persona i ja està. No? És important també fer una exploració física, a veure si hi ha algun dèficit d'altres problemes, fer uns testos de memòria, no? I a vegades, doncs, també ens és útil fer una analítica general, a vegades, doncs, dèficits de vitamines, no?, o alteracions tiroides ens poden donar algun tipus de problema cognitiu, i això serien coses tractables i, per tant, ho hem de mirar sempre. I després, si veiem que aquests problemes són importants, doncs, fer un escàner, una ressonància, per veure que no hi hagin altres causes, que hi ha hagut algun ictus que no ho haguem vist, no?, algun tipus de tumor, algun tipus d'inflamació, etc., doncs que ho podem descartar. Si amb tot això més o menys seguim pensant, no?, que la causa pot ser un procés degeneratiu, avui en dia tenim diferents altres tècniques que en diem biomarcadors, que el que són els biomarcadors diríem que són altres proves que ens intenten marcar si hi ha o no aquesta malaltia en vida. En tenim de diferents, no? Hi ha alguns, com us deia abans, el que ens marquen és aquest dipòsit d'aquestes dues proteïnes que us deia, i això ho podem fer bàsicament amb dues tècniques diferents. Una que és una punció lumbar, i aquí podem analitzar unes proteïnes, i en funció de la proteïna que podem analitzar, doncs ens marca si hi ha dipòsits de tau o de beta, i també ho podem fer a través de proves de medicina nuclear, no?, que és aquelles imatges que us ensenyava abans i que us ensenyaré també. No? És a dir, podem ficar un contrast marcat, no?, d'una manera específica per la vena. Si hi ha aquesta proteïna al cervell, doncs fem la foto i veiem que hi ha uns colorets, no?, per entendre'ns. Si no hi ha aquesta proteïna, doncs no hi ha aquests colorets i per tant veiem que no hi ha aquesta proteïna. No? I això ens és molt útil per poder diagnosticar aquestes malalties. La genètica de la malaltia d'Alzheimer és molt poc freqüent. Una causa, o sigui, hi ha factors de risc genètic, això sí, però que sigui una causa genètica és molt infreqüent i són gent que tenen la malaltia molt joves, 30, 40, 50 anys, però són menys de l'1% dels casos. I una de les coses que s'han fet en els últims mesos, no?, són poder fer el diagnòstic d'aquesta malaltia a través d'un anàlisi de sang. No? Després us ho explicaré amb més detall, però és un dels avenços més importants que hem fet, no?, en aquests darrers anys i que per sort hem pogut posar en pràctica ja en els últims mesos. Com us deia, no?, aquesta és una imatge que a mi m'agrada, no?, que és una miqueta el símil, no?, de la malaltia d'Alzheimer, no?, amb un iceberg, que el que veiem a vegades, no?, és la punta, no?, és a dir, quan la gent té símptomes, però hi ha tota una fase, no?, que aquests 10-15 anys que us deia abans, en què la persona, no?, pot tenir a dipòsit d'aquestes proteïnes sense que ens enterem, no?, i això ho hem de tenir també present quan fem aquests biomarcadors. Quins són aquests biomarcadors? Bueno, un és el que us deia, la punció lumbar. És una prova, doncs, que no fa gràcia, no?, a la gent, però que tampoc és una tragèdia. Vull dir que fins ara l'hem fet. Nosaltres vam començar a fer-les a l'Hospital Clínic l'any 2008 i fins ara que hem començat a fer coses a nivell de sang, doncs en fèiem 100-200 cada any, no?, i que, bueno, la gent se la deixa fer sense cap problema. No és, no?, és com un epidural, no?, o si t'operen un genoll, doncs, bueno, és una cosa que no és agradable, sempre jo dic, te punxen per l'esquena, que no fa gràcia, però, bueno, és una prova que normalment no té cap complicació i que ens ha donat molt bons resultats durant molt temps i ens ha permès, no?, poder fer el diagnòstic d'aquesta malaltia de forma bastant certera, no?, en els últims anys. El que veiem en aquesta punció lumbar és que aquesta proteïna, l'amiloide, doncs, sembla que baixa, i que això ens és una traducció de que s'està dipositant al nostre cervell, i la proteïna tau augmenta, i això ens indica que les neurones del nostre cervell s'estan morint i alliberen aquesta proteïna en aquest líquid, no? Perquè el líquid, el que fem amb la punció lumbar és treure aquest líquid, que és el líquid que està envoltant, no?, tot el cervell, ens baixa per la columna, i per tant podem arribar a un lloc, no?, que és fàcil de treure sense masses complicacions i poder analitzar aquestes dues coses.
Aquest seria una miqueta les imatges que us posava abans, que és el que en diem un PET marcat amb amiloide, que és aquesta prova de medicina nuclear, no? que és una prova bueno, que és cara, és força cara, però que també ens dona uns bons resultats, no? I ens permet veure si hi ha aquest dipòsit d'aquesta proteïna o no. La ressonància és una, no? A vegades és una de les coses més freqüents que potser veiem, no? Fàgim un TAC o una ressonància per saber si tinc una malaltia d'Alzheimer, no? La gent tot vol un TAC o una ressonància i realment és una prova que ens és poc útil, eh? És una prova que no és tan específica com les dues que us he vist abans. Ens pot orientar una mica, no? En funció de si hi ha alguna atròfia en un lloc o un altre, o si hi ha altres complicacions, però en cap cas aquesta prova ens pot ser o ens pot dir segur, no?, si hi ha una malaltia o no d'Alzheimer a sota. I aquest seria una altra prova de medicina nuclear, però a diferència, no?, de la que marcava la proteïna, aquí ens marca una mica el funcionament del cervell. Aquí fem una injecció igual, no?, que en l'altre PET que us deia, però en comptes de marcar-ho amb la proteïna que es diposita en el cervell, es marca amb glucosa, i això també ens va al nostre cervell, i en funció de com funciona, capta diferent. No? I en la malaltia d'Alzheimer veiem que hi ha unes àrees que capten poc comparat, no?, amb la persona, diríem, sense aquesta malaltia. I això tampoc és específic de la pròpia malaltia, però sí que també ens dona força orientació de si la persona pot o no tenir aquesta malaltia. Com us deia, els casos genètics són molt, molt infreqüents, eh? Representen uns casos molt, molt, molt baixos. Hi ha 3 gens que estan diagnosticats, però bueno, és una cosa, doncs, que per exemple al nostre hospital sí que tenim, no?, un programa de consell genètic en aquestes famílies i potser tenim unes 100-150 famílies entre la malaltia d'Alzheimer, demència frontotemporal, no?, i que pràcticament són les que hi ha a Catalunya, però són coses més excepcionals. No? I aquesta seria una miqueta, doncs, la gran novetat que tenim, no?, en aquests últims mesos, que és poder fer un diagnòstic, no?, de la malaltia d'Alzheimer a través d'un anàlisi de sang. No? Probablement a les notícies ho heu vist perquè s'ha anat parlant en els últims anys. No? Quins avantatges té això? Pues, home, és una prova que és molt menys invasiva, no?, que la punció lumbar que us deia abans, és molt més econòmica. Ho podem repetir, si ara veiem que el resultat, no?, no és molt clar, pues es pot repetir en un any o en dos i això ens pot orientar una miqueta de si això va pitjor o no. I, evidentment, és una cosa que es pot fer, no?, a molts llocs. No? No ha de ser un hospital tan especialitzat, sinó que és probable, no?, que en els propers mesos o anys hi hagi una distribució per molts altres llocs. Nosaltres, a l'hospital, el que vam fer, no?, és totes aquestes proves, evidentment, abans de posar-les a nivell assistencial, no?, has de provar, no?, en cada centre si et funcionen o no et funcionen. No? Nosaltres teníem molts pacients, com us deia, d'aquestes puncions lumbars que teníem fetes durant anys i vam analitzar aquests pràcticament 500 pacients, no?, que 92 eren amb malalties diferents de malalties neurològiques, 256 eren amb malaltia d'Alzheimer, i llavors vam mirar 2 altres demències, no?, perquè, com la demència per cossos de Lewy i la demència frontotemporal, que són també demències però que no estan associades, no?, al dipòsit d'aquestes proteïnes. No? I en vermell seria el que seria la malaltia d'Alzheimer, i veieu, no?, que realment, doncs, tots els pacients que tenien malaltia d'Alzheimer, pràcticament tots, no?, tenien aquest biomarcador en sang molt més alt, i la gent que no tenia cap problema neurodegeneratiu o altres, són en blau, doncs tenien uns nivells molt més baixos. No? I això ens va donar que podríem, no?, analitzàvem això a la sang i teníem 2 punts de tall per entendre'ns. No? Un, no?, per entendre'ns, per sobre de 5 o per sota de 2. És una mica diferent, serien aquests els punts de tall, però vull dir que si la proteïna ens sortia més baix d'això, era molt improbable, podríem estar pràcticament el 94% segurs que aquella persona no tindria una malaltia d'Alzheimer i per sobre d'aquest punt de tall podríem estar pràcticament segurs, no?, que la persona tenia una malaltia d'Alzheimer i l'únic ens quedava, no?, entremig d'aquests 2 punts de tall ens quedava un 17% de les persones, és a dir que 4 de cada 5 que fèiem l'anàlisi de sang ens donava un resultat prou bo com per dir que sí que tenia una malaltia d'Alzheimer o que no tenia una malaltia d'Alzheimer. No? I per tant és una prova, doncs, que a partir del març d'aquest any la vam posar en marxa a l'hospital, vam ser, no?, el primer centre a Espanya que ho va fer i ara ja hi ha altres centres, no?, que en aquests últims mesos també ho han anat fent, no?, però sí que, doncs, bueno, estem contents, no?, d'haver pogut, no?, introduir una prova, doncs, que té una gran utilitat. De cara al tractament d'aquesta malaltia, on som i què esperem, no?, perquè també esperem canvis en els propers
6 mesos si fóssim optimistes, però coneixent una miqueta com va el nostre sistema, probablement en algun any o dos. No? El tractament de la malaltia d'Alzheimer o de totes les demències en general sempre ha de ser, jo crec, un tractament que en diem integral i que ha d'incloure, no, tots els tractaments farmacològics, però també tots els tractaments no farmacològics. Són malalties en què tenim alguns fàrmacs que estan aprovats, però també és molt important tot el tema de l'estimulació cognitiva i tots els terapeutes ocupacionals, no? Fisioteràpia, activitat psicològica, no? Tota aquesta part és molt rellevant, no? I tot i que no tothom tampoc pot accedir, sí que també aquí, doncs, a vegades, doncs, hi ha diferents centres de dia, diferents associacions de familiars, doncs, que estan treballant molt en tot aquest aspecte. A nivell farmacològic, tenim alguns fàrmacs aprovats. Per desgràcia, són fàrmacs que no curen la malaltia ni la frenen. Únicament fan que la persona a nivell cognitiu estigui una miqueta millor, però, com dic, no canvien el pronòstic de la malaltia. No? Bueno, només per curiositat, no? Serien dos tipus de família diferents, uns que en diem inhibidors de la acetilcolinesterasa, que són donepezilo, rivastigmina i galantamina, i un altre que té un mecanisme diferent, que és memantina. No? Aquests serien una miqueta els fàrmacs que tenim avui en dia ja autoritzats i que tots, no, són aprovats des de finals dels anys 90 o principis del 2001. És a dir, persones com jo, no, aquests fàrmacs van estar aprovats, no, abans d'acabar la nostra especialització, i en aquests 20 anys, no, que ens hem dedicat en el camp, no, no hem vist cap canvi. No? I això, doncs, és una miqueta frustrant perquè s'han anat fent molts assajos clínics, no, i no hem vist aprovació de cap fàrmac fins ara. No? Però bueno, sembla que hi haurà algun canvi en el futur. L'altre tema molt important en les demències és, en les demències i no demències, probablement alguns de vosaltres en donareu la raó perquè preneu molts medicaments cada dia, no? I per tant, per això és més agreujat encara, no, en el camp de les demències. Amb un estudi que vam fer el del 2018, no, una persona amb demència prenia una mitjana de pràcticament 11 medicaments cada dia. No? Alguns d'aquests, doncs, eren fàrmacs antidepressius, antipsicòtics, ansiolítics, no? Que són fàrmacs que no ajuden, no, a tenir una memòria bona, sinó al contrari, no? Que també ens interfereixen a nivell cognitiu. També ens donen a vegades, doncs, més somnolència o més risc de caigudes, no? Amb tots els efectes col·laterals que pot anar això. No? I que, per tant, un dels altres objectius que hem de tenir al tractar, no, les persones amb alteració cognitiva és intentar reduir, no, els fàrmacs que creiem que no puguin ser útils o que aportin poc o que els efectes secundaris que aportin poden ser més alts, no, que els propis beneficis. No? I això també és una lluita, no, perquè entenem que tenim una societat, no, que anar al metge vol dir afegir un fàrmac, no, un medicament nou i no treure'n. No? Però crec que hem d'anar també canviant mica a mica el xip, no? I a vegades no com més fàrmacs millor, sinó a vegades com menys millor. Aquest és un esquema una miqueta molt semblant al que us explicava abans, no? que tornem a estar aquí, no? Des de que es comencen a alterar aquestes proteïnes, no? Fins que apareixen els primers símptomes i la demència. Tots aquests fàrmacs que us he dit fins ara, doncs, estarien aprovats, no? A Espanya per tractar la demència. No tenim encara res aprovat aquí, però bueno, ara hi ha alguns assajos clínics que us explicaré ara, doncs, que sembla que comencen a donar algunes bones notícies i probablement, no, en el futur el tractament de la malaltia d'Alzheimer ha d'estar més orientat, no, en els primers símptomes o inclús una mica abans, no? Per això encara ens falta més coneixement per poder-ho fer. De fàrmacs per la malaltia d'Alzheimer se n'han avaluat moltíssims en aquestes últimes dues dècades, se n'estan avaluant encara moltíssims ara, n'hi ha més de 100 en investigació, però n'hi ha hagut dos que ens han donat les primeres alegries en aquests últims anys. Aquest és el primer, l'ecanemab, es diu així, dic perquè probablement en els propers anys ho anireu sentint una mica. Són dos fàrmacs que tenen el mateix mecanisme d'acció, que bàsicament és que el que fan és anar contra la proteïna amiloide. Us deia que és la proteïna que es diposita en el cervell, no? en aquesta malaltia, i que per tant hem aconseguit per primera vegada, no, tenir un fàrmac que el que fa és anar fins al cervell, agafar aquesta proteïna i eliminar-la. I això ho fan molt bé. I això ja ho sabíem d'altres fàrmacs, però aquests, a més, han demostrat que, a part de treure aquesta proteïna, són capaços d'enlentir
no el procés de la malaltia. És a dir, que les persones que han estat en assajos clínics amb aquests fàrmacs, que hem fet doncs, un assaig clínic, bàsicament el que és un nou medicament que es prova en persones, no?, que tenen la malaltia un cop ja has vist que pot tenir certa eficàcia i que es prova realment a veure si això és eficaç o no en la mateixa malaltia. No? Normalment el que es fa és un grup de les persones que volen participar en aquests assajos clínics no se'ls dona res, o se'ls dona res, no? Seria com un placebo, el que es fa veure és que se li dona coses, als mateixos investigadors a vegades no ho sabem, no, a vegades no, mai ho sabem, i a un grup se li dona res i a l'altre grup se li dona el fàrmac en si. No? I en aquest cas doncs, es va fer un assaig clínic a 18 mesos amb 1.800 participants arreu del món, no? Nosaltres també vam poder participar en aquest, amb gent entre 50 i 90 anys que tinguessin una malaltia d'Alzheimer en aquestes fases tan inicials que us deia, no? En fases de deterioro cognitiu lleu o demència molt, molt, molt lleu. És un fàrmac que es dona per vena, i s'ha d'anar a l'hospital dos cops cada mes, és a dir, cada 15 dies, no? És un fàrmac que s'ha de posar per la vena i doncs, durant 2-3 hores has d'estar a l'hospital i doncs, llavors anar-te'n cap a casa. Però el que vam veure és que sí, que era capaç d'enlentir la malaltia i era capaç doncs, de treure aquests dipòsits d'aquesta proteïna a nivell cerebral. El gener del 2003, no?, als Estats Units ja es va aprovar com un fàrmac d'emergència. El juliol de 2023, i ara ja, per tant, ja porten més d'un any d'experiència als Estats Units, però també a altres països a nivell mundial, 7 o 8 més, ja el tenen disponible i aquí estem esperant una miqueta, no?, l'autorització per l'Agència del Medicament Europea. Sembla que ara al novembre doncs, podrien donar la resposta, que no sabem si serà positiva o no per algunes coses que us explicaré després. Aquest seria una miqueta, no?, el dibuix de com evoluciona el pacient amb aquest fàrmac o sense. No? La línia blava seria sense aquest fàrmac i amb el fàrmac seria doncs, la línia groga de dalt. Veieu que tot i que va més lent, no?, la persona segueix evolucionant i per tant no són fàrmacs que ens curin la malaltia, però sí, no?, que fan que la progressió sigui més lenta, no?, i que per primera vegada siguem capaços doncs, de frenar almenys una miqueta l'evolució de la malaltia. El segon fàrmac és molt similar, es diu donanemab, i l'única diferència que potser que hi ha és que en comptes de cada 2 setmanes es dona cada 4, però també és a través de la vena. No? I aquest també doncs, vam veure amb l'assaig clínic, aquí no vam participar-hi, però que, bueno, que enlentia pràcticament un 35% la progressió de la malaltia i era capaç doncs, de reduir un 40% les persones que passaven de deterioro cognitiu lleu doncs, a demència en aquest any i mig. I per tant, durant aquest any i mig de tractament el que es deia, no?, és que podies enlentir la malaltia, no?, entre 4,4 mesos i 7 mesos i mig. No? És a dir, que semblava doncs, que en comptes d'un any i mig evolucionant, pràcticament evolucionaves només com un any. Bueno, és un primer pas i aquest tractament també ha estat aprovat als Estats Units doncs, fa un parell de mesos, a Anglaterra ahir, no?, i a Europa estem pendents doncs, també que es decideixi. Europa i Anglaterra sabeu que ara està fora, no?, de la comunitat europea i que per tant doncs, també van una miqueta al seu aire. Aquest seria una miqueta, no?, l'esquema de l'eliminació de l'amiloide del cervell. Les persones que no prenien el fàrmac doncs, es quedaven igual i les que prenien el fàrmac, no?, en 24 setmanes pràcticament tenien només la meitat, no?, d'aquesta proteïna, o menys de la meitat de la proteïna en el cervell i al cap d'un doncs, any doncs, pràcticament quedava menys del 20% d'aquesta proteïna a nivell cerebral. I de la progressió doncs, més o menys era similar, no?, al que us ensenyava abans, però aquí en comptes del 27 semblava que podia ser una mica millor. Com que en medicina ens sol passar que les bones notícies mai van soles o no mai van acompanyades d'alguna que no sigui tan bona, quin és el principal efecte que tenen aquests fàrmacs, efecte advers que tenen aquests fàrmacs, no? I és el que pel que l'Agència Europea està, no?, retrasant una mica la seva decisió, és perquè poden tenir reaccions adverses prou importants. No? La primera és que quan mentre estem fonant el fàrmac, no?, la persona pot fer un quadre de reacció, no?, i que alguns d'aquests poden ser greus com a forma d'al·lèrgia, que més o menys això amb tractament es pot controlar bé, però llavors hi ha un altre efecte que sí que pot ser important, que és que
amb un percentatge no baix dels casos, no? Depenent també d'una alteració genètica, però pot anar entre el 3 i el 40% de la gent pot tenir inflamacions a nivell cerebral o inclús hemorràgies, no? I un 0,4% més o menys de la gent que ha participat en aquests assajos clínics ha mort per una hemorràgia cerebral, no? En el context d'aquests fàrmacs. I que, per tant, això el que ens fa o el que ens obligarà a fer si realment s'aproven a nivell europeu és fer un control molt estricte, no? de totes les persones que rebin aquests fàrmacs i, per tant, doncs, haurem de fer visites molt freqüents, haurem de fer ressonàncies per veure si el cervell comença a tenir alguna d'aquestes inflamacions o alguna d'aquestes microhemorràgies i sembla ser que seran unes 4 o 5 ressonàncies, no? Cada any per evitar, doncs, que això vagi a més i que si veiem qualsevol inflamació d'aquestes característiques, doncs, ens veurem obligats segurament a parar una miqueta el tractament. Què ens faria falta en el nostre sistema, doncs, per poder posar en marxa una miqueta, doncs, aquests nous fàrmacs, no? Que és el que pensem que hauria de passar en els propers mesos o un any o dos, en funció també després de l'autorització a nivell espanyol. És a dir, que hem de tenir molt, molt clar quins pacients es podran beneficiar. És a dir, són fàrmacs que no podran beneficiar qualsevol persona amb malaltia d'Alzheimer, sinó que només podran beneficiar persones en què podem diagnosticar en fases molt inicials de la malaltia, que estiguem molt segurs que tenen aquesta malaltia, perquè són fàrmacs que us deia van contra aquesta proteïna. És a dir, si el pacient té un problema de memòria per una altra malaltia, donar un fàrmac que vagi contra aquesta proteïna no tindrà cap sentit, perquè no tindrà aquesta proteïna en el cervell. S'hauran d'administrar, doncs, en centres en què hi haguin equips multidisciplinars molt ben preparats per, sobretot, prevenir, no?, les possibles complicacions. Són fàrmacs, com us deia, són endovenosos i que, per tant, doncs, haurem de tenir, no?, hospitals de dia grans, no?, pel volum que té aquesta malaltia, doncs, i que si han de venir cada 15 dies o cada mes, doncs, hem de tenir lloc per poder fer aquestes administracions. Hem de poder tenir moltes ressonàncies. Sabeu que ara la ressonància, doncs, hi ha llista d'espera grans, però si això passa es multiplicaran i per molt, no?, la necessitat que tindrem de ressonància, i haurem d'estar molt a l'aguait, doncs, per anar aprenent, no?, quines coses es poden anar millorant de cara al futur per aquests fàrmacs no ens donin tants problemes i el benefici sigui més important. I la pregunta que ens hem de fer, no, és si estem realment a punt per tota aquesta infraestructura que ens pot suposar això en els propers mesos o anys. Acabo, crec que ja us he fumut força rotllo, no? Però bàsicament, com a conclusions, no? Potser, i ara farem les preguntes que vulgueu, però que la malaltia d'Alzheimer és una malaltia que és molt prevalent, no? En el nostre país, que té una repercussió enorme, no? A nivell, evidentment, personal, però també, doncs, dintre del context familiar, dintre de la mateixa societat, també a nivell sanitari, a nivell legal, a nivell econòmic, i com moltes vegades dic, a tots els nivells que vulgueu. Encara tenim un retard diagnòstic prou important i moltes persones no tenen un diagnòstic segur, no?, de la malaltia que tenen, tot i que és molt important avui en dia, doncs, poder fer aquest diagnòstic el abans possible i el més segur possible, no? Els biomarcadors ens permeten poder fer aquest diagnòstic i ara que tenim la sang, doncs, ens ho posen una miqueta més fàcil. Tenim alguns fàrmacs, no?, que sembla que per primer cop ens podrien canviar el curs d'aquesta malaltia. A Europa no els tenim encara, però sí a altres llocs. I aquests resultats positius, doncs, evidentment, ens obliguen, no?, a tenir un sistema a punt, no?, per quan això se'ns aprovi, doncs, poder-los administrar. I res, acabo amb aquesta foto, no?, de tot l'equip, no?, que estem treballant a l'hospital, doncs, per fer aquestes coses que us he explicat i altres, no?, que estem portant en marxa de coses de recerca. I qualsevol pregunta, doncs, obert a poder-la contestar. Brillants exposicions de tots dos, i aprofitant que encara hi ha aquí també, a nivell de recursos i de nivell administratiu a Catalunya, si ens comparem amb Europa, en quina situació ens trobaríem ara mateix?
Jo crec que depèn. És a dir, almenys en el nostre cas, ara sí que passo el mi... Jo, per exemple, deia, per exemple, en l'hospital nostre, jo crec que tenim poc a envejar, no?, a molts centres d'Europa. Però la desgràcia grega del nostre país, no?, i és una cosa que s'està intentant capgirar, és que no tot arreu té els mateixos recursos. No? És a dir, en funció d'on vagis, et poden fer unes coses o unes altres. No? Jo crec que això que és una de les coses pitjors que tenim, no?, com a sistema a Catalunya, i la resta d'Espanya és encara pitjor. Jo crec que a nivell de demències, com a mínim Catalunya, crec que estem molt millor que la resta d'Espanya, però també depèn una mica, doncs, del lloc. No? Sí, a nivell de pal·liatius pediàtrics, bastant similar. A nivell de Catalunya no ens podem queixar, crec que ho tenim bastant ben coordinat i podem arribar a tot el territori català amb més o menys dificultats. A nivell d'Espanya falta bastant camí per recórrer, però és veritat que també ha anat evolucionant molt els últims anys i, si parlem de no tants anys, és una especialitat bastant nova i dels últims 7 anys doncs, potser s'ha quadruplicat recursos a nivell d'Espanya que també han anat posant més recursos per atendre les cures pal·liatives pediàtriques. I comparat amb Europa, doncs, Europa també és bastant asimètric i bastant no gens homogeni. Llavors hi ha centres sí, són bastant especialistes, no? A Anglaterra, sobretot a la Itàlia també hi ha algun grup, però encara falta camí per recórrer. I ja que tinc el micro, aprofito per fer-te una pregunta. Si de cara a un futur aquests fàrmacs comença a haver-hi bons resultats i clar, entenc que es necessitarà poder diagnosticar el abans precoç possible, aquests marcadors, aquests biomarcadors plasmàtics, podrien arribar a ser en un futur com un mètode de screening per intentar, inclús abans dels símptomes, poder tractar? Sí, gràcies, Anna. Jo crec que aquesta és la pregunta clau, no? I crec que sí, que haurà de ser així, però això crec que ens queda bastant camí, eh? Ens queda bastant camí. Però ha de ser un dels objectius que hem de tenir en crec que en 5-10 anys. Ara hem començat un estudi nosaltres, no? que ja hem vist que a nivell de l'hospital ens funciona molt bé. Amb una beca que vam tenir a la Societat Catalana de Neurologia vam poder fer 7 centres més que ens enviaven mostres i ho fèiem al clínic i també ha anat molt bé, és a dir, que fer enviar mostres d'altres centres ens anava molt bé i ara hem començat un amb 4 CAPs, no?, de la nostra zona, on el neuròleg, no encara la metge d'atenció primària, sinó el neuròleg que està en aquests CAPs, també podrà començar a fer, amb l'idea aquesta. Però encara crec que ens queda, no?, i sobretot jo crec que anar a les fases preclíniques, sobretot, és on hem d'anar, eh? Perquè el que hem vist és que tots aquests fàrmacs, un cop la malaltia està molt evolucionada, i com us deia, no? Potser quan comença a donar símptomes ja han passat 10-15 anys, no? Ja és molt difícil de poder-la tractar. No? Si aquesta proteïna l'aconseguim eliminar quan la persona no té cap símptoma i enlentim el progrés, doncs aquesta persona, no?, pot estar molts més anys sense cap símptoma, que és el que hem d'anar. Hi ha molts estudis ara d'assajos clínics que s'estan fent en aquestes fases preclíniques. Si aquests donen resultat, crec que això s'accelerarà molt. Si aquests estudis no donen resultat, probablement això es frenarà bastant. Bueno, com curiositat, no sé si s'ha estudiat antropològicament, potser sí, perquè els països occidentals tenen potser més Alzheimer que aquests països orientals, ja no diguem l'Àfrica. Bueno, l'Àfrica deu ser potser per la probabilitat de viure massa anys, no? Però altres països orientals que la població es envelleix prou no tenen tant Alzheimer com aquí. I pot influir l'alimentació, l'estrès, la què? Sí, jo crec que el que deies és clau, no? El que abans us presentava, no?, una diapositiva que hi havia 14, no?, factors de risc, no?, i entre ells la majoria són factors que es poden modificar i probablement la dieta, no?, el que deies tu, l'estrès, la nostra, no?, capacitat durant la vida, doncs, de com portem la vida, quina qualitat de vida, això juga un paper
crec que fonamental, no? Tant la dieta com la pol·lució com, moltes coses. No? S'estan estudiant algunes diferències, no? Però de fet, per exemple, no? El Japó és un dels, fàrmacs, dels països en què s'ha provat ja aquests fàrmacs també. No? O sigui que també a vegades tenim algunes idees en general, però que tampoc és igual, no? Un poblet petit del Japó, no? Que unes ciutats grans del Japó i que probablement no hi haguin diferents factors ambientals i d'estils de vida que hi han de jugar un paper fonamental, a part d'un background genètic que també probablement és diferent, no? En, funció de les diferents zones del país, del món. Tu has dit que no era una malaltia genètica? És molt poc genètic. O sigui, depèn com entenguem per genètica. O sigui, si entenem com a genètica, no? Com causada per una mutació que ens causa la malaltia, és molt poc freqüent. En molts pocs casos, i aquests casos són gent, com us deia abans, d'inici molt, molt inicial. Llavors, sí que veiem que hi ha algunes alteracions genètiques que no causen la malaltia en si, però que ens predisposen bastant a tenir-la. I això, què vol dir amb això? Vull dir que hi ha gent que té aquesta alteració genètica però que mai desenvoluparà la malaltia i que, per tant, no ens permeten dir que això és una malaltia genètica, però sí que la persona que té aquesta alteració genètica té un risc 2-3 vegades, no? Si té una d'aquestes alteracions, o inclús 10 vegades si en té dues alteracions d'aquestes, de risc més alt, no? que qualsevol altra persona que no les tingui. Per això ho considerem més com a factor de risc que no pas com a, causa pròpiament de, la malaltia. I per què ho agafen més les dones que els homes? Bueno, mira, aquest és una gran pregunta, que de fet no sé si li passo el micro a l'Anna, no? Perquè ara ens han donat una beca en què, estudiarem això. Ens han donat ara una beca que estem intentant doncs, analitzar diferents proteïnes i diferents coses. Sempre s'ha dit per si el trastorn hormonal, per si també hi havia menys educació durant molts anys, els estils de vida podien ser diferents, però sembla que tot això no justificaria prou, no? Aquests canvis, no? Que poden haver-hi o la freqüència més alta que pugui tenir la dona que l'home. No? I és un tema que s'està investigant ara moltíssim, inclús la resposta a fàrmacs podria no ser igual i s'estan buscant, no, el per què, però no, tampoc no hi ha una resposta en aquests moments. Això poder va molt lligat amb el que parlava ella la setmana passada, que s'ha de fer investigació diferent pels homes que pels dones. Segurament, segurament. Som diferents. Som diferents, som diferents. Sí. I s'està fent? S'està fent. Cada vegada hi ha més estudis o hi ha més grups que estan intentant analitzar, no? Els factors, no? que puguin causar aquesta malaltia en l'home i en la dona, a part doncs, també de tot l'aspecte social. No? Hi havia un estudi de la banda de Girona que es veia que la dona es diagnosticava una mica més tard, no? que l'home, per exemple, perquè potser la dona està més atenta si l'home falla alguna cosa o no, i l'home potser, mentre en faigui, no, el sopar m'és igual. No? Una mica exagerat, però seria una mica això. No? Que com a nivell social, no? Això també ha canviat molt en els últims anys, però sí que hi ha diferències socials molt significatives, no? Entre home i dona encara, en molts aspectes. Amb aquests factors que dèiem també, factors de risc, no? Etcètera, etcètera. També és veritat que l'home, normalment, l'esperança de vida és una mica més curta. Hi ha diferents aspectes que hi podrien jugar un paper important. Perdona, he arribat tard i no sé si n'has parlat abans, però aquesta malaltia, la considereu una malaltia, diguéssim, moderna o ja fa anys que... Perquè jo, bueno, l'edat que tinc, crec que quan era jove no sentia parlar gaire d'això. De quina temps sí. Parlaria? Mira, Alois Alzheimer, que va ser el psiquiatre que va diagnosticar, no, la malaltia i que va trobar aquestes proteïnes, va fer la seva descripció l'any 1906. Vale? O sigui, va ser la primera vegada que va dir no, que aquesta malaltia estava causada, no, per aquestes dues proteïnes a nivell del cervell. I de fet ho va fer per això en una persona amb una malaltia d'Alzheimer molt jove, amb una d'aquestes mutacions que us deia abans, una persona de 50 anys. I durant molts anys es va pensar que era una malaltia molt rara, no, i que només afectava gent doncs, de 40-50 anys i que això era una cosa molt, molt excepcional. Fins que es van poder analitzar cervells i tal, i el que tots segurament hem sentit, no? La demència senil, l'arteriosclerosi, no? No s'hi posaven noms i cognoms. No? Durant molts anys hem viscut, no?
té una demència o s'ha fet gran o té aterosclerosis o s'han anat donant noms diferents, no? I ara quan s'ha anat estudiant bé, doncs hem vist que la immensa majoria d'aquests casos són secundaris a una malaltia d'Alzheimer. I més en els últims anys en què s'ha donat molta importància, no, a saber la causa d'això, no? Per exemple, quan fem, no, parlem amb... Hi ha hagut algun antecedent a la família, pràcticament ningú et diu que el pare o l'avi havia tingut una malaltia d'Alzheimer, si no hagués això, una demència senil, una arteriosclerosis, o havia perdut el cap, o qualsevol nom d'aquests que no hi posàvem noms i cognoms. Que no sabia què era. Exacte, no se sabia el que era, no? I era una miqueta el que es feia en aquests moments, no? Però existia, sí. També és veritat, no, que l'esperança de vida no és una malaltia que augmenta de forma molt significativa amb l'esperança de vida, no? I durant uns anys, no, la gent no arribava a aquestes edats, no? I que per tant, també ara el número de casos que anem veient, no, és més elevat, però perquè també tenim una esperança de vida molt, molt més llarga, no, que m'ha quedat el que deia la Rosa abans, no, que en alguns països d'Àfrica hi ha poca incidència, però perquè l'esperança de vida moltes vegades, no, és malauradament molt baixa per altres aspectes, no? Tota la investigació que feu, com relacioneu? No. La Fundació Pasqual Maragall, no, és una fundació que es va fer, bueno, arrel, no, del diagnòstic del president Maragall, i ells fan molta recerca en la fase preclínica de la malaltia. Ells no tenen pacients. Llavors hem tingut algunes col·laboracions, no, però la recerca que fem nosaltres és molt més en pacients, no, i és molt més, doncs, enfocada a la clínica, no, i amb fàrmacs, però també amb altres, doncs, de biomarcadors, poder millorar el diagnòstic, etc. I sí que tenim algunes col·laboracions, però són recerques que fem de forma, diríem, independent. Tenim cada un els nostres projectes i podem col·laborar en alguns aspectes, però sí que la cosa és diferent, no? Tot i que sí que hi ha hagut, no, una cosa, doncs, sobretot ells han sigut més, diríem, més de buscar socis, no, i vendre que tota la recerca que es fa a Barcelona és així, però no ha sigut ben bé així, no? És a dir, els diferents centres fem, doncs, recerca en altres aspectes. No sé, mira, si hi ha més preguntes, si no, no sé... Gràcies als dos i a vosaltres per venir. Ha sigut una tarda una mica intensa, eh? Hem estat amb un nus a la gola tota l'estona, però molt agraïts. Nosaltres des de l'Ajuntament volem fer un detall a cada un d'ells, perquè, bueno, és molt petita cosa, però crec que es mereixerien molt, molt més, eh? I això de l'Alzheimer, doncs, dona molt que pensar sempre, eh? Perquè tots estem aquí. Doncs moltes gràcies a tots. Gràcies. Què passa? Per què penseu en nosaltres? Sí, sí, sí. Molt bé. Ah, mira, que xulo. No per tard, una. Un apartat, un. Molt bé. És una caseta perquè si prenen cafè que no poden dormir, doncs penso que serveixen cases d'aquí al poble. Molt bé. A vosaltres. Quan ho va dir, dic, ui, sí. Va ser una cosa molt, molt xula, que crec que més coses s'haurien de fer així, eh? Perquè sempre tenim coses a aprendre i que és molt agradable sentir-los. I més sent d'aquí, eh? Ja, ja, ja.